Què tal, com anam? TT Deporte vos saluda un dia més des de París i avui, tot i que aquest entorn és més futboler que tenístic, hem de dir que no estem a més de 200 metres de Roland Garros i és que el Parc dels Prínceps, l'estadi del Paris Saint-Germain, és veïnat de que Roland Garros i enguany també és veïnat d'on ens hem ubicat TT Deporte per seguir aquest torneig. Vos deien que havíem format part d'aquesta bimbolla de Boulogne-Billancourt, però nosaltres estem aquí ara per xerrar de tennis i és que ja tenim en Rafael Nadal a les semifinals de segon gran slam de la temporada per 14a vegada en 17 participacions i hem de dir que les altres 13 sempre va acabar aixecant la Copa dels Mosqueters. Això és un presagi immillorable, però no obstant, ara li ve la part del camí més difícil en el tenista manacorí. De fet, aquest divendres s'enfronten a Novak Djokovic, el duel més repetit de la història del tenis, que tornarà a tenir el seu nou episodi aquí a París i serà també el seu duel número 58. De moment, els enfrontaments els domina Novak Djokovic 29 a 28, per tant, màxima igualtat. Però anant a el que ha estat fins ara, Rafael Nadal va ser capaç d'imposar-se en Diego Schwartzman a quart de final, això sí, serint el seu primer set del torneig, va ser el segon, després de guanyar el primer per 6 a 3, va cedir la segona mànega per 4 a 6 i després va posar aquesta marxeta més a partir de 3 a 4, quan pitjor ho passava, enllaçant bons percentatges de servei i accelerant una mica més davant el tenista argentí, que el va deixar amb un 6 a 0 enllaçant 9 jocs en el quart set. En Rafael Nadal, que va comentar que les sensacions eren molt bones en el tram final de partit, que tal vegada el que ell esperava assolir nivell de mínims de cara a el que li vendrà a les semifinals, davant un Novak Djokovic que va patir també per assolir aquesta penúltima ronda. Recordàvem que en els 8 anys va haver d'aixecar-li 2-16 en el Lorenzo Musetti italià i també va haver de necessitar 4 mànigues contra Matteo Berrettini. Serà un partit molt obert. Jo, si hagués de fer una aposta, evidentment aquí a Roland Garros sempre serà en Rafael Nadal. Han jugat 8 vegades aquí a París, 7 victòries per Rafael Nadal, una per Djokovic. L'única de Serbi va ser el 2015 en aquells quarts de final on Rafael Nadal no estava en massa bon estat de forma. Hem de recordar que la final de l'any passat va ser precisament davant el jugador de Belgrado, el tenista manacorí, que en el primer set li va guanyar 6 a 0, va acabar guanyant en 3 i 7 a 5 en el tercer. A nivell de sensacions, a nivell anímic, Djokovic se va llevar un gran pes de damunt. Ho vam veure com va celebrar la victòria davant en Berrettini, pegant aquell crit d'alliberament, de tota la tensió que duia acumulada en els dos darrers partits. La sensació de Rafael Nadal també és molt bona, perquè ell ho deia, estava somrient, estava content després de com havia acabat davant en Diego Schwartzman. Va seguir trobant solucions en els petits problemes que se li presenten i ara ja sí, és una semifinal, és tot o res, és intentar estar en una nova final, és la seva 14a, cercar el 14 títol de Roland Garros i veurem a mem, perquè si ho aconsegueix, si vos ho venim dient, Rafael Nadal se convertirà aquí a París amb el tenista de Sistori, que de moment té més títol de Gran Slam. Serien 14 Roland Garros, però serien 21 títols de Gran Slam, superaria en Roger Federer, mai ha estat per davant el tenista manacorí, el palmarès per davant el suís, i és una oportunitat històrica que vos contam a TT Deporte des de París, on sempre, de la mà d'Audi Center Palma i també d'Aire Europa.